Hola. Hola. Que encara de susto tots, eh? Bueno, a veure, esteu bé? Esteu tots bé? Heu dinat tots, eh? Sí. Esteu dormint la siesta? No, s'heu despertat ja, no? Sí, sí, sí. Bueno, sabeu el que aneu a veure, veritat? Anem a veure una xicoteta obra sobre Vicent Andrés Estellés. I com anem a fer-la? Anem a fer-la mitjançant una entrevista, val? Tindrem a un a més de que avui ens estan gravant, vull dir que teniu una responsabilitat perquè aneu a ser el públic que quede ahí enregistrat. Com anem a fer-ho? Amb una entrevista. Hi haurà un periodista que li farà la entrevista al poeta Vicent Andrés Estellés. I vosaltres direu, qui és el poeta i qui és el periodista? A que se ho esteu preguntant tots. Tots. Ah. No, ah, ah, per què? Per què sóc jo la periodista? Ah. Ah, ah, mm. Pues saps per què? Mira, per les ulleres. Quan ens posem les ulleres, serem el poeta. I quan no ens posem les ulleres, serem... El periodista? El periodista. Estan dormint, estan dormint. Ja, encara... Estan, després de dinar, estan dormint, ja t'ho dic ara. Ja. Els meixarros que es desperten. Va. Qui és ell? El poeta. Ui, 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 ui. El periodista? El poeta. Per què els poetes porten ulleres? Perquè sempre estan... Es deixen la vista ahí escrivint de lletres xicotetes, poemes, versos... Ahí. Per això ell és el poeta i jo, en este cas, ara sóc la periodista. Després, igual, canvia. I qui seré jo? Poeta. Perfecte, això ja està. Ei, jo el periodista, eh? Això ja està. Ah, ja vale. Està. Esteu a punt? Sí. Sí? Anem allà. Anem allà, anem a veure. Tu estàs a punt? Espera, espera. A veure, a veure. Ara sí. Ara sí. Ara sí. Molt bé, doncs pues esperem que disfruteu. Anem allà, vale? Hola, molt bona vesprada, benvinguts i benvingudes, espectadors i espectadores. Avui ens trobem així, en el Col·legi Martínez Valls d'Ontinyent, i anem en el Vicenç Gironès d'Ontinyent, perdona que no... En el Col·legi Bonavista d'ací, de la pobresa, la... Sóc jo que he dinat el putxero i tot i se m'ha quedat allí. Mm. Anem allà, anem allà, anem allà. Avui estem així al Col·legi Rafael Juan Vidal d'Ontinyent i tenim amb nosaltres el poeta Vicent Andrés Estellés, nascut a Burjassot el setembre de l'any 1924. Bon dia, Vicent, com et trobes? Pues mira, molt content de poder estar així. Escolta'm, i com és que has triat una escola per a que et fem l'entrevista? Pues perquè he pensat que si veníem a una escola, jo mateix recordaria els anys quan vaig ser escolaritzat, en companyia dels meus amiguets i amiguetes allà a Burjassot. Vos estic parlant dels anys 30 del segle passat, eh? Del 1930 i alguna cosa. Perquè va ser en aquella època, als 12 anys, quan jo vaig començar a escriure versos, a escriure poemes, i també a escriure contes a partir d'històries que m'explicaven els meus pares. Però els teus pares també eren escriptors, com tu? No, els meus pares eren gent molt senzilla, eren treballadors. Mon pare havia nascut en un poble de l'Horta i havia viscut en una barraca. Sabeu què és una barraca? Sí, una guadanya. Ai, quasi! Una barraca és una casa de l'Horta de València, que té la teulada així, així, molt en punta, sí, negra, i és una casa xicoteta, de color blanc, on es guardaven les guadanyes, si no, on es guardaven totes les eines, les ferramentes de la gent que treballava a l'Horta. I ma mare havia nascut i havia viscut en un forn, perquè era de família de forners. I quins recostes d'aquella època de la teua infantesa? Conta'ns un poquet. Pues mireu, jo sóc fill de pares pobres i amb mitges soles. A molta honor vindria un món humil, més no mesquí. Recorda encara la casa clara on jo nasqui. Precari el pis. Tenia cuina amb una pica de pedra vella i una finestra. Després hi havia la galeria i aquella parra que tant m'agrada sempre evocar. L'embarronat, corcat, dolent, i un colomer buit, en desús, dalt del comú. Del comú? Sí. Què és el comú? El comú és el que ara li dieu vàter. El que passa és que en aquella època el comú... Sí, senyor! Estava fora de la vivenda. Era una habitació superxicoteta, superxicoteta, i apenes tenia pues, un forat allà baix. Bueno, i a l'hivern hi havia una tapa de fustes, per si volies pondre allà. Home, però si, vull dir, si estava, el vàter estava fora de la casa, sí, en hivern o per la nit, si feia fred i t'agarraven ganes... Ei, si plovia. Què fes? Pues ho fèiem en l'orinal. Sabeu què és l'orinal? Sí.
L'original sí, és un recipient de porcellana en aquella època, sí. Ho guardàvem baix del llit. I per la nit, si ens venien ganes de fer les coses, doncs fèiem allà les deposicions. Les depositàveu allà. Depositàvem allà la cosa. Deposàvem. I el l'endemà al matí, el primer que fèiem era abocar allò que havíem fet al forat del comú. És que això jo crec que ara ja no es porta. Ara ja tenim un vàter, s'assentem allí, fem les deposicions allí, i després ja apretem un botó i per art de màgia desapareix. No m'ho contes, i jo he conegut els vàters. Ah, que has conegut? Ah, val. Penso que soc tan antic. No tant. O sigui, que ens dius que el vàter, el comú, estava baix del Colomer. Sí. És a dir, que ens estàs portant fins al terrat de ta casa. Ah, això mateix. Molt interessant, seguís, continua, continua. Mira, des del terrat es veien les plàcides prades de les teulades. D'això en vindria la melangia anys endavant, i més d'un cant. El paisatge l'honren estables, comuns, corrals i fumerals, per fer més fi, també algun pi, i cossiols d'alegres flors. Hi ha de precari clavells, geranis, roses intactes i fulles magnes. A més, parles d'un paisatge molt humil, però molt bonic, també. Mm-hmm. Tenies una casa pobra, però sembla que era molt gran. Espaiosa, eh? I per dins, conta'ns un poquet com era ta casa per dins. Al menjador, molta claror i ben poc més. Per les parets, unes pintures de criatures. Després, l'amplària greu de la sala, un ambient de cos present. I l'adjutori del dormitori on em van fer fill de forner. I em varen traure el dia 4 de cert setembre del càlid ventre. Molt festejat pel veïnat, a poc, amb llet de pot i sopes d'all, em vaig criar. Tinc la nostàlgia d'aquella casa, del món aquell. Què li hem de fer? No em preocupe. És l'únic luxe que em puc permetre... i a fer punyetes. Home, Vicent. Què? A fer punyetes. Què passa? És un final pel poema. Home, és un final, però no et fixes només en l'últim vers. Fixa't en tot el viatge que hem fet per la casa, en el viatge que hem fet a la infància. Recuperar la infància és l'únic luxe que em puc permetre. I a fer punyetes. I a fer punyetes, sí, senyor. No m'ha agradat a mi. No t'ha agradat, eh? No m'ha agradat. A que sí? És que ho ha trobat una miqueta brusc. Una miqueta brusc, ahir al final, a fer punyetes. Però no, però també ho podem prendre una miqueta com una broma. No? Sí. Perquè, claro, l'ofici de fer versos, que és el meu ofici és l'alegria, siga de nit, siga de dia. El meu ofici és el dolor. Se'm puja la malenconia com una parra per l'amor. Un amor fosc i fundador, l'arbre del salm i l'energia, l'home honest i treballador. El meu ofici és l'alegria. El meu ofici és el dolor. Siga de nit, siga de dia. La sang vessa, un resplendor romput, el tel de l'elegia. Si la profecia es complia o no es complia, sols l'amor, un fosc amor treballador. Siga de nit, siga de dia, l'amor o un odi fundador. Molt bé, Vicent. Podem entendre, segons això, que la teua feina és fer versos. I això és el meu ofici, no sé fer una altra cosa més que escriure versos. No, però és que a més ho fas molt bé. Gràcies. Escolta, digue'ns, de què parlen els teus versos? Mira, jo diria que els meus versos parlen de les dues úniques coses certes i segures que tenim les persones, que són la vida i la mort. I ens podries donar algun detallet més? Clar, mira, vos ho explicaré amb un poema que m'agrada molt i que descriu la vida tal com la veig jo. Diu així: m'ha agradat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa, oh, aquest rabenet, aquell all tendre. Què en dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada molt la vida, aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquell pètal, allò. Una parella que s'agafa de les mans i es mira als ulls. I tot amb el seu nom petit, sempre en minúscula, com aquest passarell, com aquell melic o com la primera dent d'un infant. Podem entendre, per tant, que la vida es manifesta en cada detall xicotet, no? En cada bocinet de coses. Ah, això mateix. Mira, hi ha un poema que explica molt bé el plaer de les coses més xicotetes i essencials que tenim davant dels ulls i de vegades se'ns passen per alt. Com per exemple? Com per exemple un pimentó torrat. Aguarda't. Sí, senyor. A mi res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru un pimentó torrat tallat en tires. Cante llavors distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat que el desgracia, sinó amb aquella carn mollar que té en treure-li la crosta socarrada. Mira, l'exposa dins del plat en tongades incitants. L'enrame d'oli cru amb un pessic de sal i suque molt de pa, com fan els pobres. En l'oli, que té sal, i ha pres un sabor del pimentó torrat. Després,
amb un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agarre un tros de pimentó. L'enlaire àvidament, eucarísticament. Me'l mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi. Cloc els ulls i me'l fot. I també m'agraden molt les albergínies. I tu les fas molt bé. Exactament les deixes en el seu punt d'oli i farina. És una delícia de les dents com abans ho és de la mirada. Enllesques com palaies. Les albergínies, gustosament, se'm desfan a la llengua. Demora el got de vi per fruir-lo més. Per aquestes belles i molt agradables albergínies que tu m'has enllestit, faria l'única cosa que no pensava fer. Casar-me. Casar-me, esclar, amb tu. Allarga'm el pitxer. Gràcies. Ai! Ai, que m'ha caigut. T'ha caigut? M'ha caigut. És que, clar, entre tant de pimentó i tanta albergínia, m'entens? Primer menjar i després ras. M'ha caigut. Però, no patiu, que també tinc un poema per a poder riure'ns de situacions com està. Un poema sobre els pets? Sí. El voleu sentir? Jo sí. Diu... Sí, sí. A veure. Ensums d'uns fums, tenebrosos betums, em tapa el nas. Tothom em diu, què fas? Molt dignament, em calla allò que sent. Que cadascú olora el seu comú. Està molt bé. Això és un poema, però això és un embarbussament. Clar, això és un joc amb les rimes i els versos. Saps què podríem fer amb això? Què? És d'una altra època, però sí. Ells ho coneixen. No és de la teva època, però sí. Ells ho coneixeran. Mm. Amb això podríem fer un rap. Un què? Un rap. Un què? Un rap. Un què? Un què? Un rap. Molt bé, Vicent. Gràcies. Va duret, eh? De si va soltet, però de si va... Vas justet, eh? Vaig justetet, sí. Sabeu vosaltres el rap més o menys... Mira, Vicent, és... Sabeu com... Mira, veus? El rap és una cosa així moderna d'ara, eh? Sí. I amb aquesta lletra podíem... Jo crec que podríem fer un rap perfectament. Sí? Vale, tu pots fer els efectes de so... Mira, tenim banda sonora i tot. Va. A veure, seria... Ensums d'uns fums, tenebrosos betums, em tapa el nas. Tothom em diu, què fas? Què fas? Molt dignament, em calla allò que hi sent. Que cadascú olora el seu comú. Molt bé, Vicent, has fet un rapero. Has vist l'actitud o no? Molt bé. Molt bé. Jo em faria... Espera, gràcies. Home, jo el que crec és que ho podríem fer entre tots. Aixina, com pujar una miqueta lo que sí. Els baixos. Vale. Vosaltres feu la banda sonora, vale? ahí a tope, a baix. I que la, que la cante qui vulgui, no? El que vulgui que cante, sí. Sí? Jo dic què fas i es contesten què fa. Jo crec que pot quedar bé. Vale. Anem allà? Sí? Vale? Sí, va. O què? A veure l'actitud, avui és actitud de raperos. Ai. Molt bé! Vale, Vicenç, vale, tira. Ensums d'uns fums, tenebrosos betums, em tapa el nas. Tothom em diu, què fas? Molt dignament, em calla allò que hi sent. Que cadascú olora el seu comú. Molt bé. Ai, Vicent, escolta, perdona aquesta interrupció. No, molt bé, m'ha agradat. T'ha agradat lo del rap? Molt bé. Pues, perdoneu aquesta interrupció, però ara ens agradaria que Vicent... Hem parlat, bueno, que continuarem parlant de la vida i de l'amor. Escolta'm, els pets també formen part de la vida. Sí, Vicent, sí, clar. Clar, home, segons aquesta teoria, tot formaria part de la vida i per això Vicent ens ha escrit sobre tantíssimes coses, no? Fins al moment hem parlat de l'amor als productes de la terra, als pimentons, a les albergínies, hem parlat de l'amor als records, a la infància, hem parlat de què més? De la vida en les coses més xicotetes, en els detalls de la taula, eh? Mm. I ara ens agradaria que ens parlares de l'amor a la teua dona. A Isabel. Isabel no sols la gran companya, és la gran dona que Déu m'ha donat, bé, o m'ha deixat de préstec. Tots els poemes que jo he escrit, primer que ningú els ha llegit Isabel. De casa no eixia una lletra que no l'haguera llegida ella. Ella no ha sigut només el meu gran suport. Clar, per això jo l'he escrit a ella, pues, amb un to de poemes. Tots els meus llibres estan lligats a ella. Mireu què vos dic. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses.
De sobte encara ens pren aquell vent, o l'amor, i rodolem per terra entre braços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliments i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos negligentment besante. Ara un muscle i després el peçó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem altres coses, les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra, de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia València? Dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres, en són parits ben pocs. Que bonic el poema d'Isabel. Sí, no. Però no només hi ha l'amor a Isabel, també hi ha l'amor al poble i al país, com no pot ser d'una altra manera, perquè la vida va plena d'amor, no, Vicent? Sí, jo molt sovint evoque el record que tinc del meu poble, Burjassot, que és, si fa no fa, el mateix tipus de poble on tots, on tota aquesta gent s'ha criat. Ah, com un Ontinyent, no? Sí, com un Ontinyent. El poema de Burjassot diu així: era un poble petit, humil i blanc de calç, amb uns pins i una séquia i unes pedres antigues i un cel tibant, i es veia la mar damunt els arbres, i pel vespre volaven els coloms. Era un poble humil, amb carrers amples i corrals i balcons, i el tren creuant les hortes i una senzilla fe. Però no només has escrit sobre Burjassot, sobre Benimodo, que és el poble on vas viure els últims anys, o sobre València. Has escrit sobre tots i cadascun dels pobles del país, en la teua enciclopèdia particular, titulada Mural del País Valencià. Sí. I clar, dic jo que també hauràs escrit algun poema sobre Ontinyent. Mira, doncs sí. Com sabia que m'ho anàveu a demanar, he portat així uns versos perquè es llisques tu i uns per llegir-los. Sobre Ontinyent? Sobre Ontinyent. Ah, clar que sí. Molt bé. Diu, que a més he vist que els teniu ahir baix, penjats. És veritat que ahir baix ja... Ah! Són estos. És est... Ah, mira, bueno, que bé. He fet un arranjament especial, Ah, vale. Però diu, Ontinyent, alt i blanc i remorós de fàbriques, de braços seculars i càndides arbredes, i l'anell de l'ullal. Ullal, anell de claredat perfecta. Ontinyent, alt i net, d'esperances segures i de llum permanent, de nits blanques i blaves, de sol baix. Ontinyent. Anell, ullal de claredat perfecta, matiners àlbers de l'oberta vida, un llaç de llum per a la novençana. Cabells d'estels endevinen la joia. Molt bonic, el d'Ontinyent, no? Que xulo, no? Molt bonic. Ah! Home! A veure, abans ens has dit que les dues úniques coses certes i segures que tenim les persones són la vida i la mort. Sí. Sobre la vida hem parlat molt, però com ens explicaries què és la mort? Doncs vos explicaré la mort a partir d'un poema que vaig escriure fa molt de temps, quan va morir la meva primera filleta amb només 4 mesos de vida. El poema es diu La mort contada a un xiquet del veïnat. I diu, la mort venia de vegades, però mai no se'n volia anar, car es trobava bé. Allò que es diu ben bé, ja saps. Toc, toc. Qui és? La mort. La mort ve descalça. Quan se'n va, du socs que van fent. Cloc, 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 cloc. Ja saps. Com tu quan surts al corral i jugues amb els pollets i amb els conills i agafes una pedra verda i la trenques amb una pedra blanca i et poses a plorar de sobte perquè sí, sense cap de motiu, i com ningú no et fa cas, calles i després tornes a jugar amb això o amb allò. Mai no se'n va anar la mort i es va quedar per a sempre amb nosaltres. Toc, toc. Qui és? La mort. La mort ve descalça. Quan se'n va, du socs que van fent. Cloc, cloc, cloc. La mort, ja saps. Sí, ja ho sé, Vicent, però no ens posem tristos. No, és veritat, és veritat. Perquè per damunt de la mort sempre hi haurà la paraula i el cant, el ball, i el carrer, la festa i la vida. Sí, sí, mira, jo vaig estar trist un temps i la meva filleta no l'he oblidada mai. Però com he deixat escrit, si no és alegria, no vull poesia. Perquè és veritat, hi ha la mort, però hi ha la vida, hi ha la lluna, hi ha les carícies. Mira, amb tots aquests elements li vaig posar lletra al bolero de l'Alcúdia. La lletra diu així: queia tota la lluna sobre les sendes,
mentre canten i ballen 12 parelles. 12 parelles, mare, 12 parelles que per la nit tenien les mans enceses. T'estime, rosa fina, clavell de sucre, ulls d'una aigua profunda, canten els muscles. Les meues mans et prenen igual que un cànter. Coloma meua, rosa, gesmil intacte. Clar, això és el bolero de l'Alcúdia. Clar. No coneixeu el bolero de l'Alcúdia? No l'heu sentit mai? Doncs pues l'heu de buscar en internet, que és molt bonic. Jo, bueno, jo amb el seu poquet. Voleu que cante un trosset? Per favor. Cantem un trosset sí, del bolero? Sí, sí, sí. I perfecte. Tant. Mira, la tornada fa així. Que hi ha tota la lluna i que hi ha tota... Que hi ha tota la lluna i que hi ha tota... I sobre les senders i mentre canten i ballen, ai mare, 12 parelles, ai 12 parelles, mare. Què? Que bonica, eh? Que bonica. Us ha agradat o no? És xula, eh? És molt xula. Bueno, Vicent, jo el que veig amb este poema és que a tu t'agraden molt les dones, que ja ho he sentit jo que t'agraden molt. Bueno, a mi m'agraden molt les dones. Com a tot el món, li agraden molt les altres persones, sí, no? Clar que el que sí. Passa que els poetes, mira, ens atrevim a escriure-ho. I molt bé que feu, clar que sí, escriure sobre tot això. Clar. Bueno, Vicent, gràcies per la teva generositat, però és que haurem d'anar acabant perquè estos xiquets han de tornar a classe, que tenen moltes ganes. Sí, unes ganes boges. Sí, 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 sí. Sí, veus? Molt bé, ella. Bueno, fem una cosa, fem una cosa. Per contentar-vos a tots, per contentar-vos a tots, jo crec que el que podem fer, com han sigut un públic excel·lent, excel·lent, jo crec que Vicent ens podria regalar uns últims versos i amb això ja donem per acabada l'entrevista, ells tenen un poquet més i ella pot tornar a classe. És veritat, és veritat. Així estem tots contents. Vinga. Sí? Vinga, anem allà. Diu, així em pariren i així estic. I com que em passen certes coses, així les cante i així vos les he dit. Així em pariren i així estic. Així treballa i dóna besos. Així agonitze i així em ric. Així defensa unes collites, 10 veritats i 4 mites. Cante l'amor i les parelles que viuen, veuen i se'n van. Cante un amor de contraban. Cante l'amor, cante els amants. Cante l'amor, cante els amants. Així em pariren i així estic. I com que em passen certes coses, així les cante i així vos les hem dit. Gràcies. Gràcies. Molt bé. Ho heu passat bé? Sí? Us ha agradat? Sí? Ah, molt bé. Doncs pues pues ale, a disfrutar a classe. Hala. A vosaltres. Gràcies. Molt bé. No, per què? No, què? En què any va morir Vicent? 1993. No sé el teu nom, no? Has dit ella. Ets un resumen. Claro, molt bé. Que guai. Ja tens la feina feta? És que Estella sempre portava ulleres. Per això hem utilitzat el recurs de les ulleres, perquè Vicent Andrés Estella... Claro, són de broma.